Si en el món sabéssim veure les mirades i escoltar tota la gent que està plorant, si les raons no les donéssim en paraules i la força no la féssim amb les mans, sentiríem com Jesús ens vol somriure, apropar-se i restar sempre al costat. Ell faria de l'instant una gran vida, del present nova oportunitat. Al·leluia, al·leluia, al·leluia. Ens estimen els germans.